Ens trobem en Aldaia, anem a fer una entrevista a Eva Gallego Rubio, Andrea Sánchez Chiquero, que són les falleres majors d'Aldaia 2020, a més del president de la Junta Local Fallera, David Solís Rubio. Tenim a Eva. Bona vespre, Eva. Hola. Per primer, volem començar coneixent-te un poc més de la teva vida fallera, l'edat, en què col·legi estudies i en quin curs. Tinc 13 anys, estudié al Carles Salvador en segon d'ESO i sóc fallera des que vaig néixer. En el mes de maig vares ser nombrat com a fallera major. Com ho vares viure? Amb molta emoció i il·lusió perquè ha sigut el meu somni de tota la vida. I la proclamació? Molt bonica. Conta'ns un poc com és la teva comissió. La meva falla és molt gran, és molt familiar i l'ambient és el millor. Quin és l'acte que més te va agradar com a fallera major infantil de la teva falla? Els premis, perquè veure tota la meva comissió baix de l'Ajuntament va ser molt emocionant. I ara que eres fallera major infantil d'Aldaia, quin és l'acte que més esperes? La proclamació, la presentació. Com és la teva companya Andrea? És molt graciosa, pareix un poquet sèria, però quan la coneixes és un terratrèmol també. I les teues xiques de la cort? Som ja superamigues, com de la meva família. Conta'ns un poc com són elles. Pues entre totes fem un equip, locura, amor, ens riem moltíssim. Cadascuna té una virtut que ens complementa. Quants trajets te vas a fer enguany? 3. 3 monyos, un monyo únic. Quin t'agrada més? A mi jo penso que me queden millor els 3, però el més còmode 1. Quin és el teu perruquer? La meva mare. I indumentarista? El taller de Teresa, d'ací d'Aldaia. Deixem de part el món de les falles i te volem conèixer un poc més. Quina és la teva extraescolar? Anglès. Un cantant? Pablo Alborán. Cançó? No sé. Alguna d'ello, de trap i esas coses. Pel·lícula preferida? El Rei León. Què vols ser de major? Policia. El teu plat favorit? Les llentilles. Un llibre? El Principito. Prefereixes platja o muntanya? Platja, platja. Mascletà o un castell de focs artifici? La mascleta. Gràcies, Eva. Fem una pausa i en seguida tornem amb Andrea. Bueno, ja estem així després de la publi. Ara toca amb Andrea Sánchez, fallera major d'Aldaia, i abans de començar l'entrevista ens agradaria que ens contares un poc el teu currículum, edat i si estudies o treballes. Tinc 26 anys, treballo com a tècnica en farmàcia, soc fallera des dels 11 anys, formo part de la junta directiva de la meva falla i també he sigut component de la Junta Local Fallera d'Aldaia 2 anys. Estudies, treballes? Treballo com a tècnica en farmàcia. En el mes de maig va ser renombrada com a fallera major d'Aldaia i com vas rebre la notícia? La veritat és que va ser molt emocionant perquè rebre la notícia en directe davant de tot el públic és molt emocionant i a més que no m'ho esperava que anava així. I com vas viure la proclamació? La proclamació va ser molt bonica, molt emocionant i la veritat és com el punt d'inici del nostre regnat. Quin és l'acte que més te va agradar com a fallera major de la teva falla?
Com fallera major de la meva falla, l'acte, la presentació, perquè rebes la teva banda. I com a fallera major d'Aldaia, quin és l'acte que més esperes, en ganes? L'acte que més il·lusió em fa és la crida. Com és Eva? Eva és una xiqueta molt simpàtica, molt activa, molt banyarina, molt fàcil de tratar en ella, la veritat és que és molt simpàtica. I les teues xiques de la cort? La veritat és que com ja les coneixia perquè van ser falles majors de les nostres falles fa 2 anys, la veritat és que ja es coneixíem com de tota la vida i hem format un grup molt bo. Quants tratges de valenciana te vas a fer? Enguany vaig a fer 2. 3 monyos, un monyo, quin t'agrada dels 2? A mi personalment m'agrada més els 3. Perruquer? David Solís. Indumentarista? Una modista particular. Bueno, conta'ns un poc com se viuen les falles a esta localitat, a Aldaia. La veritat és que les falles d'Aldaia tenen la seva pròpia identitat, tenim molts actes molt personals que són especials però a la vegada són diferents en altres pobles i també diferents a València Capital, però la veritat és que el que més reina en Aldaia és la Xermanor. Deixem de part el món del fallerio i te volem conèixer un poc més. Parla'ns un poc de la teua família, si també és fallera o quines coses ens podries contar de la teua família. La meva família no era fallera, el que passa que després de ser fallera major de la meva falla, era fallera major d'Aldaia, la veritat és que els ha restat un poc i sí que són fallers. Ara parla'ns un poc més de tu, per conèixer-te un poc més. Soc una persona que en principi sembla sèria, però després quan conec a la gent m'agrada molt conèixer la gent nova, gaudir de les falles, m'agrada estar amb els amics, no sé. En el temps lliure a què el dediques? Enguany la veritat és que molt temps lliure no tenim, però si puc m'agrada anar a la platja, anar al cine, escoltar música. Bueno, parlant de música, quin és el teu cantant favorit o un grup favorit? La veritat és que m'agrada tipus de música molt variat, no tinc un grup o un cantant favorit, m'agraden molts. I cançó? Quina... La cançó que més m'agrada és la banda sonora de la pel·lícula Armageddon. Una pel·lícula preferida? No tinc pel·lícula preferida perquè m'agraden més les sèries. Pues una sèrie. Moltes, de Netflix totes. Un lloc per a viatjar? M'agradaria recórrer tot el món, però m'agradaria anar a Nova York, per exemple. El teu plat favorit? La pasta. Un llibre? La sombra del viento. Un desig per a complir? Ara mateix ja he complit el de ser fallera major d'Aldaia, ara el que m'agradaria després és viatjar per tot el món. Bueno, sabem que ja has dit que t'agrada anar a la platja, entonces crec que serà platja o muntanya, jo crec que la platja, ¿no? M'agraden les dos, però em queda la platja. Mascletar un bon castell de focs artifici. La mascleta. Bueno, gràcies, Andrea. Fem una xicoteta publi i tornem. Bueno, ja estem així de tornada. Ara toca parlar amb David Solís, ell és el president de la Junta Local Fallera. Abans de començar ens agradaria primer donar les gràcies per deixar-nos fer-vos l'entrevista, dos, també per enviar-nos les notícies de la vostra Junta Local per a poder informar als nostres seguidors, i tres, ja anem a entrar en matèria. Abans de començar ens agradaria que ens contares un poc el teu currículum faller, si treballes, estudies, l'edat, un poquet de tot. Pues tinc 37 anys, el meu currículum fallero he sigut directiu des de sempre, soc faller des dels 3 anys, vaig ser
fa 10 anys president de la Junta Local, 4 anys consecutius. Seguidament vaig ser president de Falla i ara he tornat a la presidència de la Junta Local. I treballo, soc perruquer i nada, tot això. Este és el teu segon any com a president en esta nova etapa i ens has contat fora de micro que ja vas ser president fa 4 anys i en este 2. 2 en la teva comissió. Conta'ns com és esta trajectòria tan fallera. Pues ser president de Falla no té res a veure con ser president de Junta Local. No és ni més fàcil ni més difícil, és totalment diferent. La Junta Local Fallera tens molta responsabilitat perquè tens que organitzar tots els actes en comú de les falles, a banda de tenir que defendre la festa en el teu poble. I ser president de Falla pues és amb la teua gent, amb la gent que t'has vist créixer, però també és molt responsabilitat perquè tu vols que la teua falla sempre destaque en algo o en alguna cosa que no tinguen les demés. Conta'ns com són les falles d'Aldaia. Pues les falles d'Aldaia són molt peculiars. Jo crec que no n'hi ha falles en altres pobles com les d'Aldaia. Està mal dir-ho, però són unes falles obertes a tot el món. Destacar la germanor fallera que n'hi ha, que no... Tots som una pinya, tots anem a tot, tenim molta relació entre les comissions unes i altres i Junta Local i l'Ajuntament d'Aldaia. És una forma de viure. Com són Eva i Andrea? Pues a Eva la conec un poc menos perquè és este any quan l'he pogut conèixer més en profunditat. És una xiqueta molt dolça, molt bonica, responsable i se li veu que és valenciana. I Andrea, pues Andrea és de la meva comissió, la sort ha volgut que siga ella la fallera major del poble i a banda de ser fallera major pues la considera amiga. No puc ser una persona neutra parlant d'Andrea. Quines coses feu des de la Junta Local? Pues la Junta Local regim tots els actes en comú i a banda campionats i concursos com ara és el Cant de l'Estoreta, el concurs de fotografia fallera, el concurs d'escaparates de presentacions, una infinitat d'actes que els falleros d'Aldaia, si volen, no s'avorrixen. Si fores polític i tingueres l'oportunitat de ser el president de Junta Central Fallera, quines coses canviaries? Jo mai he estat en falles en València, no vull ser polític, entonces preferís no clavar-me perquè prou tinc ja sent faller d'Aldaia i president de Junta Local d'Aldaia. Bueno, deixem per part el món de les falles i te volem conèixer un poc més. Conta'ns com és la teva família. Pues el meu home també és molt faller, ell ve d'altra Junta Local, de la Junta Local Fallera de Xàtiva, i és molt... Té molta contradicció en actes d'Aldaia i d'allà, però se'n complementen bé. I ma mare i mon pare són fallers de tota la vida i coneixen molt bé la nostra festa. Ara parla'ns un poc més de tu. Pues jo sóc un xic molt responsable, això està mal, que definir-te a ti mateixa. Pues un xic molt responsable, m'agrada les coses ben fetes, però jo crec que qui me conec me vol. En el temps lliure, a què el dediques? Ara que eres, sent president serà molt poquet, no? Poquet, molt poquet. Però bé, jo sóc fallero de cuna, com t'he dit abans, i quan tinc temps lliure m'agrada viatjar i anar a la falla a fer qualsevol cosa relacionada amb el món faller. Quin és el teu cantant o un grup preferit? Pues m'agraden molts, però per destacar Ruth Lorenzo. I quina cançó destacaries de Ruth? Pues Dancing in the Rain y Gigantes.
Pel·lícula preferida? El Gran Showman. Un lloc per a viatjar? Cuba. Un plat favorit? El arroz al forn. Un llibre? Las hijas del agua. Un desig per a complir? Els desitjos són desitjos i sempre n'hi ha algú per ahí guardat, però m'agradaria mantindre la felicitat que ara mateix tinc. Prefereixes la platja o la muntanya? Pues soc de platja i de muntanya, però me quedo amb la platja. Prefereixes la mascleta o un bon castell de focs artifici? Una mascleta nocturna. Molt bé. Gràcies, David. A vostès els espere a la pròxima en una altra entrevista. A més, vos deixo el correu electrònic en la pantalla per a que, si la vostra comissió vol també que anem a entrevistar a les seues falleres majors, ho podeu fer en el correu que apareix en pantalla de festaenfesta1@gmail.com. Ens trobem a la pròxima. Adeu.